de sempre havia treballat temes africans i últimament amb lo de memòria negra, temes d'africans, de drets humans i també de petroli, no? El delta del Níger, Nigèria és el primer productor de petroli d'Àfrica i el vuitè del món, i en el delta del Níger, on es concentra el 75% del petroli que produeix el país, no, estan incloses totes les grans qüestions que ja planteges avui en dia al món, em sembla a mi, no? Repressió, drets humans, desastre ecològic, acció de les multinacionals, acció d'exèrcits privats de seguretat, lluita armada, corrupció, tràfic d'armes, etc, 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 no? I llavors ens semblava, i a la vegada, em sembla que en el nostre país hi ha poca informació sobre aquest tema, no? Comparat amb el greu que és, no? I aleshores vaig pensar que, bueno, que era un tema que m'agradaria anar-hi, intentar-ho fer, intentar-ho explicar el millor possible en format de reportatge, clar. I així ho he fet. Em va costar, és que no sé si... Jo vaig anar com a tècnic informàtic, jo, a Nigèria, però això no sé si... Bueno, m'ho van preguntar en un lloc. Ho dic, em va costar. Bueno, punt. Nigèria és un país que té fama de ser molt perillós, i realment aquesta zona ho és, no? Quan jo em preparava per anar-hi, la majoria de la gent em va dir no hi vagis, que et mataran, o no conec ningú que hagi anat, etc. Vaig buscar contactes allà, a través de gent d'aquí que hi hagués anat. Però em vaig trobar que no vaig saber trobar ningú que hagués anat a la zona de Port Harcourt i del delta del Níger. La zona és molt calenta, és perillós, i, per exemple, fa 2 o 3 anys recomanaven als blancs que no entressin en aquella regió perquè hi havia grups armats segrestant i inclús tirotejant-se entre ells, no? Hi havia una inseguretat brutal, una mica com el Far West. Vaig tenir la sort que quan jo tinc l'oportunitat d'anar-hi, hi ha una amnistia en marxa, aleshores la cosa estava més calmada, però clar, no em vaig moure d'aquí fins que no vaig tenir contactes amb associacions que jo considerava de confiança i amb els quals podia jo treballar, no? Gent de Oil Watch International, de Friends of the Earth, Social Action, contactes també amb professors universitaris, que primer vaig contactar professors d'aquí, que estan a Suècia, que estan a diferents parts d'Europa, nigerians, que coneixen el conflicte, i em van contactar amb gent d'allà i tal. Bueno, va ser un procés lent perquè, bueno, perquè no és un lloc fàcil. Però finalment hi vaig anar tranquil·lament, i vaig poder treballar i vaig poder fer el llibre. Hi vaig anar em sembla que era el març del 2010, i vaig estar el temps que vaig poder. Pràcticament no va arribar un mes. No va arribar un mes perquè, bueno, ja havia considerat que havia fet prou feina, vaig fer com més de 30 entrevistes, vaig recórrer bastant tota la regió amb gent que m'acompanyava pels llocs, i al mateix temps també, doncs, tenia una mica la sensació, no de por, però sí de que era massa visible ja, no?, que estava fent reportatge per allà, i tampoc volia comprometre la gent que anava amb mi. Vaig pensar, bueno, tinc això és important, vaig poder fer fotos de llocs difícils, perquè d'instal·lacions petroleres, del gas flaring, dels vessaments de petroli a les platges, que és una cosa esgarrifosa, no? I amb tot aquest document, material, cada dia que passava jo pensava, si m'ho prenen em quedo sense la feina que he fet, no? I aleshores un dia vaig dir, bueno, em sembla que en tinc prou, i aleshores el que vaig fer és, al tornar aquí, vaig estar uns mesos treballant per completar la informació que havia tingut, per contrastar-la o per ampliar més documentació. El 1960 és la independència del país, que està dividit, o sigui, és un país construït artificialment segons els interessos del colonitzador de Gran Bretanya. En el nord hi ha els Hausa Fulani, que són musulmans, en l'oest hi ha els Yoruba, que és l'ètnia, per exemple, de l'escriptor Nobel de literatura Wole Soyinka, i a l'est estan els Igbo, i són les tres grans ètnies, però tot i això hi ha 250 d'ètnies, no? O sigui, cada zona té un caldo de cultiu important respecte a cultures i tal. Tot això està empaquetat en un país creat pels britànics, no? I quan es dona la independència, aquest país fals segueix existint. Bueno, comencen a haver-hi problemes de repartiment del poder, de la riquesa i tal, però els anys, si els 60 és la independència, pocs anys després ja es comença a trobar petroli, i coincideix casualment que quan la producció de petroli, que bàsicament és la Shell, em sembla que en aquell moment el 80% de l'extracció era Shell, anglo-holandesa, Gran Bretanya, no? Doncs quan la producció comença a tenir un ritme interessant d'extracció, és a dir,
quan es comença a veure una futura riquesa important de petroli, comença la guerra de Biafra, que ara seria molt llarg d'explicar, però bàsicament hi ha un rerefons d'això, de fronteres mal fetes i de conflicte ètnic, però en el fons el que hi ha és un conflicte pel poder i per la riquesa del petroli. 67-70 es calcula entre 1,5 i 3 milions de morts, perquè és molt difícil fer estadístiques, no? I també s'allarga molt la guerra per la presència i per el suport de les potències internacionals, Gran Bretanya, la Unió Soviètica, França, etc. Quan acaba la guerra, la conclusió, a part dels morts i tota aquesta desgràcia que va haver-hi, la conclusió més terrible per la gent del sud és que tota decisió sobre les seves terres passa a ser competència del govern central. És a dir, des d'aquell moment ells viuen, en certa manera, com ocupes en el seu país. No? I llavors, totes les decisions de les petroleres, tot això, s'han saltat per tot arreu el que són drets humans, el que són sistemes culturals autòctons, el que és la pesca, el que és l'agricultura, el que és no sé què, i des de l'any 70 que estan actuant, la devastació és bastant important. Malgrat tot el que han patit, perquè clar, primer el colonialisme, el tràfic d'esclaus antigament, colonialisme, després, bueno, és que és una altra forma d'esclavatge, no? Després amb la independència, la guerra de Biafra, etc., doncs podries imaginar-te una població realment sense energia i devastada completament. I contràriament a això, doncs vaig trobar-me que a part dels grups armats que explico, doncs hi ha una societat civil molt organitzada, hi ha grups de dones, hi ha grups de denúncia ecològica, hi ha grups de denúncia social i de drets humans. Com que l'Estat no existeix, bueno, l'Estat existeix només per als negocis que fan els corruptes del poder, ells no han arribat a fer un estat propi, però tenen un funcionament de professors universitaris en contacte amb grups d'informació, gent que documenta als pobles el que està passant i tal, que és molt interessant. Jo em vaig trobar una energia i una vitalitat que insospitada, que és una mica com l'energia i una dignitat política i social de denúncia molt forta. És una mica com és la gent es resumeix en les cançons i els concerts del Fela Kuti. Només una dada que sempre dic, però que és molt gràfic. L'any passat va haver-hi la primavera l'accident petrolier de la British Petroleum a Mèxic. Allò va ser notícia durant setmanes a tots els mitjans de comunicació del món. Molt bé, això va ser un vessament ridícul en comparació amb el que està passant a Nigèria des de l'any 50. Es calcula que cada any hi ha hagut un vessament com el del petrolier Exxon Valdez a Alaska, als anys 80, em sembla que era. Però la normativa internacional que compleixen a Mèxic o a Alaska la incompleixen clarament a Àfrica per la corrupció i perquè al mateix temps les petroleres actuen mitjançant empreses mixtes, joint ventures, que la meitat és el govern nigerià i l'altra meitat és la Shell, per exemple, o l'Egipte, tal. Això provoca que la línia fronterera entre el govern i la petrolera és gairebé inexistent. Això comporta que l'exèrcit i la policia nigerians moltes vegades treballen per les petroleres, indirectament o directament. El cap de la Shell fa 2 anys, com a mínim fa 2 anys segur, era un exmilitar nigerià. I també és important tenir en compte que al voltant d'aquestes companyies multinacionals petroleres també es mouen empreses de seguretat, empreses que han estat implicades en afers de la guerra d'Iraq, per exemple, empreses de mercenaris, dissimulades com a empreses de seguretat, també hi ha tràfic d'armes, etc. Bueno, tot és el Tiklados gros, és a dir, que a partir del petroli que surt hi ha muntat una estructura polivalent que afecta molta gent i a molts interessos. Una de les coses més terribles que de vegades et fa pensar que et confirma que la vida i la mort de les persones, no hi ha el medi ambient, sinó que la vida de les persones val zero per les companyies multinacionals, és la pràctica aquesta del gas flaring que fan a l'atmosfera, no?
Quan treus petroli, surt petroli, surt una aigua associada i surt gas. Aquest gas es podria reinjectar o es podria reciclar i fer gas embotellat. No? Molt bé. Com que hi ha unes plantes a la illa de liquadores de gas, a la illa de Boni, que surt del gas molt bé i els hi va, ja està, ja fan i els hi funciona, i només treuen gas i el reciclen i des d'allà ja l'embarquen amb transatlàntics, amb vaixells, la resta de llocs on surt gas el que fan és directament cremar-ho, perquè els és igual. El negoci ja el fan amb allò i el gas el cremen a la resta de la regió. Això durant 50 anys doncs, ha estat un prejudici immens pel medi ambient, per la salut de l'atmosfera, per la salut de les persones, per quan plou cau pluja àcida que es carrega els cultius. I a més cal tenir en compte que la majoria de la gent d'aquell país són agricultors i són pescadors. No tenen gas per la vida diària, han de destil·lar petroli robat per fer querosè i per les cuines, etc, etc. O sigui, hi ha pobles al costat d'una instal·lació petrolera amb uns focus estupendos i una... Això no ho vaig veure, però m'ho van explicar. I pistes de tennis, per exemple, no? I a l'altra banda de la barrera electrificada hi ha pobles que no tenen electricitat. Aquest gas es podria utilitzar... Abans m'he deixat de dir una cosa que és important. A part de que és il·legal, perquè ja un jutge va dictaminar que això era delicte, les petroleres prefereixen pagar la multa, que no tenen tants diners que els surt més a compte pagar la multa que no fer una instal·lació pel bé de la gent o pel seu propi bé en el futur. No? Només miren a curt plaç i només miren les peles. I la vida dels altres els és igual. Doncs també hi ha una llei que cada X temps reapareix al Parlament de stop el gas flaring, que s'ha d'acabar. Llavors han posat ja diverses vegades una data. El 2006 no va ser. Quan arriba el moment d'aprovar la llei es torna a quedar amb un calaix. El 2009, etc. Diverses vegades han estat a punt de fer-ho per llei del Parlament i no hi ha manera. El Ogoni és una de les nacions o de les ètnies que hi ha en aquesta zona del sud, del delta del Níger. Els Ogoni són entre mig milió i un milió de persones. Llavors, als anys 90 van començar a fer manifestacions pacífiques de protesta contra la Shell, que estava en el seu territori i ja estava devastant les terres, etc. El seu líder era Ken Saro-Wiwa, que era un escriptor molt popular, que fins i tot escrivia sèries de televisió i era molt, molt, molt conegut, etc. I ell va liderar un moviment de conscienciació del problema, de denúncia internacional, etc, etc. I va aconseguir que la gent se n'adonés que tenien un problema molt greu i que havien de defensar-se. Van aconseguir treure la Shell de la seva terra, però després van haver-hi, es diu que provocat per l'exèrcit, i l'exèrcit en connivència amb la Shell i les companyies, amb aquesta melange que és difícil de destriar, no? Van haver-hi aldarulls, va haver-hi uns quants assassinats, van carregar-li els assassinats al Ken Saro-Wiwa i altres 8 líders del moviment i els van penjar. Això és l'any 95. Això va causar entre tota la joventut, no només els Ogoni, sinó els Ijó, tota la joventut que s'estava conscienciant del problema, això va suposar com un abisme. No? Anys després, ja els Ijó, que són 10 milions de persones, ja fan una declaració conjunta, la Kayama Declaration, on ells també comencen a reivindicar que la terra es respecti, tal i qual. I un bon dia va aparèixer un grup armat de veritat que tenia una reivindicació política en defensa del territori, que és el MENT, el Moviment per l'Emancipació del Níger Delta. Bueno, com tot, de la mateixa manera que el delta del Níger és una zona pantanosa i tal, tot això dels grups armats també ho és molt, perquè hi ha grups que actuen clarament amb interessos simplement d'enriquiment personal, grups mafiosos, no? Més mafiosos o més criminals. Però val a dir que si ho fan també és perquè no hi ha res més a fer, no és que els hi agradi robar, sinó que de vegades és l'únic modus vivendi que poden tenir. I d'altres que tenen un objectiu polític molt més clar, no? I mica en mica doncs, hi ha com un front unit que és sota el paraigües aquest del MENT. Han fet sabotatges i molt tipus de coses. Fins al punt que l'any 2009 han aconseguit, amb aquestes mesures de pressió, reduir la producció de la zona en un 30%. És a dir, que es pot dir que fins a cert punt van tenir un èxit important, no? Vaig parlar amb gent que van als campaments dels joves, armats, no? Per pactar que s'entreguessin, perquè a més en aquell moment, estava, com que la producció havia baixat un 30%,
l'acció dels militars nigerians estava sent molt criminal i estaven devastant viles i llocs on viu la gent, poblets petits i tal, que estaven a prop dels campaments. No? La cosa començava a ser molt greu, llavors entre els dos bandos fan això. Llavors es pacta que el primer és entregar les armes i llavors el govern es compromet a fer uns plans de reinserció social i de recuperació mèdica, fins i tot, perquè estaven vivint en uns pantans, gent sense nas perquè els havien fotut un tret i havien perdut mitja cara, etcètera. Bueno, en unes condicions realment apocalipsi nau. I primer, situar-los en uns llocs que fossin això, servissin per reinserció social, per fer algun tipus d'entrenament professional, etc. I quan jo hi vaig, ja entre 10.000 i 15.000 nois han entregat les armes, devien entregar unes quantes, no totes, estan en aquests centres de rehabilitació, però ja porten mesos que ni han cobrat ni res, o sigui, les promeses no s'estan complint. A mi m'explicaven que tant el govern com els grups havien intentat, s'estaven rearmant en aquells moments perquè tornava la segona part de l'assumpte. De fet, ha tornat, diuen que de baixa intensitat, no ho sé perquè cal estar allà, perquè no ens arriba tota la informació del que passa. De manera, ara hi ha una esperança, que és que per primera vegada el mes d'abril va guanyar les eleccions un president que és del sud, que és d'aquesta regió, que es diu Goodluck Jonathan, i bé, s'espera que sent president i del sud pugui dur a terme alguna d'aquestes coses que s'havien pactat amb l'amnistia i que no es van complir. Fa poc hi ha hagut una sentència important contra Chevron Texaco, que és el que explica la pel·lícula Crude, que de Berlinguer, que, bueno, una multa milionària, hem posat a la Chevron Texaco per vessaments i malalties que van provocar en els anys 90, em sembla, no sé. A Nigèria, dintre del Níger, vaig estar a llocs, tres o quatre llocs, on que ja tenen dipositada una denúncia al Tribunal de la Haia, a Holanda, i l'estiu passat, per exemple, en un altre poblet, la mateixa justícia nigeriana va a favor dels habitants del poble i va obligar a no sé quina petrolera, segurament la Shell, m'imagino, a pagar una quantitat per uns vessaments i unes desgràcies que havien provocat feia 40 anys. Bueno, això és molt lent, però sí que una de les coses importants de la consciència d'aquests grups socials és que estan informant a la gent que els seus drets són aquests i que han d'anar a la justícia. Clar, no hi ha més vies. L'altra via seria que s'acabi el petroli d'una vegada. Però clar, quan s'acabi el petroli d'una vegada, no sé què passarà. Jo una de les coses que dic és que no he parlat amb la Shell ni amb ningú d'aquests, perquè tot el que diuen ja està a les seves webs i està en els mitjans importants com la CNN. El dia que ells realment... bueno, això pot semblar una mica petulant, perquè jo no sóc ningú i ells són molt grans, no? Però això del periodisme, de contrastar les coses, contrastar, ho he contrastat amb tota la documentació existent i els informes d'Amnistia, de Human Rights, de càtedres universitàries, etc. Però de la ONU, la UNESCO també. Però, clar, jo donar la veu a la Shell o a una companyia d'aquestes em sembla que és gastar tinta i perdre el temps. Jo volia que parlés la gent que habitualment no surten, no? I que no tenen la llibertat d'expressió que tenen els altres.